La bandera jamaicana onejarà amb força aquest estiu a Barcelona amb l'arribada d'un nou festival, el Trajan Ready, que el 10 d'agost omplirà el poble espanyol de l'atmosfera més reggae. Encapçalant el cartell, els americans Soja, renovadors del gènere i actualment un dels grups reggae amb més seguidors. Tampoc hi podien faltar les bandes jamaicanes clàssiques com Black Uhuru, hereus de Bob Marley i considerats els ambaixadors mundials del gènere, o The Scatolites, la formació en actiu més llegendària i una de les que va impulsar l'explosió reggae dels anys 60. La quota catalana anirà a càrrec dels Pirate Sound System del barri de Sants amb les seves lletres festives i reivindicatives. Des de fa un any, un parell d'anys, notem que hi ha com una nova efervescència del gènere, especialment a Catalunya, d'arreu de l'Estat, però també per fora, que comencen a sortir cada vegada més bandes, que notes que hi ha vents de reggae que comencen a sorgir, perquè a més, no ho hem dit, però hi haurà actuacions sorpreses, hi haurà artistes que no estan anunciats que pujaran a fer un o dos temes amb alguna de les bandes, hi haurà el Ducky Simpson, que és una llegenda, que és el líder de Black Uhuru, coneix els membres de Soja i sé que ja estan parlant entre ells, vull dir que a més tot plegat és com una família. L'entrada al festival es pot comprar per 32 euros més costos de gestió i ja se n'han venut la meitat de les 3.500 que els organitzadors tenen com a fita per aquesta primera edició.